Al llarg dels anys hi ha rellotges que s'han fet famosos, com el de la Torre de Londres o de la Porta del Sol de Madrid, que va ser inaugurat per la reina Isabel II en 1866. Per què ho dic això? Perquè nosaltres en teníem uno més vell. Com la majoria sabeu, l'església de la Font d'en Carròs es va convertir de mesquita a església en l'any 1329 i al declarar-se per decret de l'arxebisbe Fabiani Fuero parròquia l'any 1788, es va construir la torre campanar i en l'any 1791 l'Ajuntament va pagar al mestre relonger Roque Giner, veí de Bèlgida, València, la col·locació del primer rellotge públic en la segona nave de la torre. En la primera foto veureu com estava antes. Segons la documentació vista en l'Ajuntament de l'any 1867, l'alcalde Francisco Millet Millet va realitzar una important restauració en el rellotge i en la Guerra Civil va desaparèixer per complet. En l'any 1946, a proposta de l'alcalde Miguel Hus López, es va comprar el rellotge que esteu veient i es va col·locar on està avui, dalt de la nave de les campanes. En l'any 1974, al apreciar-se diversos desperfectes, l'Ajuntament firma un contracte amb un relonger d'Oliva, Domingo Savall Navarro, i el rellotge es va arreglar, funcionant uns 10 anys més. Després, ja en l'època de la informàtica, l'any 1984, l'Ajuntament adquireix un rellotge de la indústria Relojes Ángel Carot, de Hospitalet de Llobregat, Barcelona, que des de l'Ajuntament es controlava, i l'encarregat era Antonio Gallego. I finalment, a electrificar-se les campanes de la torre l'any 2006, en el quadre de mando que està en la sagristia de la parròquia, es va añadir el mecanisme del rellotge actual i des d'allí es continua controlant. Si voleu saber més coses, ho teniu en el llibre L'edifici medieval de la Font d'en Carròs, entre les pàgines 139 i 147. Escolteu com sonen actualment les hores en la Font d'en Carròs.
Vull parlar-vos d'uns elements que passen molt desapercibits, però que des de fa 400 anys van controlant o van cuidant, no? Diríem, la imatge del poble, testics silenciosos del temps. Són les veletes de la parròquia, les 3 veletes que n'hi ha. La veleta té un origen molt antic. Ja se'n sap d'una en el Faro d'Alejandria. També l'origen d'elles estava en quan els romans portaven davant uns penons per a veure com venia l'aire, i entonces això ajudava a apuntar millor els arcs en les fletxes. Això va anar canviant en un sistema, com actualment podem veure més o menys, les veletes, per a marcar sempre la direcció de l'aire. En un poble de llauradors és essencial, no? El tindre una veleta que el marque d'on ve l'aire, no? Per a veure els canvis. En Espanya les veletes n'hi ha moltes i de molt antigues. En León, de fet, n'hi ha una en el que el remat és el segle VI, però és a partir del segle XI quan agarren l'esplendor, diríem, o és una cosa ja molt comú en els pobles. Sempre una veleta sol estar a la punta de la fletxa i quasi sempre en la part de darrere sol tindre un pollastre. El pollastre, manat per el papa Nicolau I, recorda les negacions de Sant Pere. I a més, diríem, és aquell que fa de vigia, no?, al poble. Després això va canviant-se i les nostres, per exemple, tenen els elements propis d'on s'ubiquen. La primera veleta, que és la que està damunt de la cúpula de l'antiga capella de la Verge del Remei, de final del segle XVII, està damunt d'un remat ceràmic, molt peculiar, i és una veleta senzilla de forja en simplement el que és una fletxa. Després tenim la segona veleta que corona el campanar, del segle XVIII, 1782. Molt bonica, marcant els 4 punts cardinals, baix, en la forja, i en la fletxa té en la part de darrere, la que diríem fa que impulsi l'aire i vagi moguent la veleta, a Sant Antonino, el cap de l'altar de la parròquia. I la tercera, que era la que coronava la capella del Cristo i capella de la Comunió, té la custòdia. Esta veleta, que és la més nova, és de 1890, actualment està baix en el pati de la Casa Abadia, enmig del pati. Es va aconsellar llevar-se de la cúpula perquè li feia mal, és massa gran veleta, i els enclaus li feien aigües i li feien mal a la cúpula. Estem pendent a veure si es pot traure de nou en algun punt de la parròquia, o bé en la frontera xicoteta, o ja veuríem com, però de moment està salvaguardada ahí, adornant també el pati de la Casa Abadia. 3 elements que passen desapercibits, però que marquen el dia a dia de la font. La veleta de l'antiga capella de la Verge del Remei, segle XVII, la del campanar, segle XVIII, i la de la capella de la Comunió o del Cristo de 1890, segle XIX.